desobeint alhora les lleis de la norma i també les lleis de la follia. Pasolini. Tu vius en mi i et mous pel clos comú, aigua a l'aguall de les veus de la terra, que esborra amb sal el rastre de la guerra. Marçal. T'havia buscat de nit pels racons tota sola i estranya, de nit pels carrers tota sola i de nit pels forats t'havia buscat. M'havia escapat amb el xap de cabiri a les mans i amb un os sense panxa. M'havia escapat de les lleis diferents de la follia, tan iguals a si mateixes, tan iguals que era molt trist i era un escàndol. T'havia buscat trencadissa i de foc. T'havia buscat fent mala guerra i fent que sí, que la vull tant que la vull tota, que tant se val que mig s'enfonsi, si després d'una tarda o 100 anys t'he vist el nas i una paraula. Una paraula que endins i d'un fosca. L'home perdut multiplicant-se. Un sol invers. Una línia de traus del melic a la cua. I una petxina primer estreta i llavor gran. Una fosca primera i de tots. Una paraula escardada, escardalenca. El nas amb l'estrella penjant d'una altra estrella. L'estrella del gest. La del caràcter. L'estrella i l'invent. Pomada lliriada i ungüent de patir. La fosca molt vella. La nit que viatja i una paraula petita i qualsevol, com la que fos. T'havia buscat aviant-me ben lluny de dir-me un tros d'esgarrapada. T'havia buscat de nit pels racons tota sola i estranya i covant l'ou. De nit pels racons amb l'ou que no hi era i amb l'ou de cabíria. Un mal antic de mitja nena i mitja mare. De mig monstre i de mig cos. De mitja pols per la costella. I encara pitjor, t'havia invocat. Havia desitjat desitjar-te, tu infinit, tu que no hi eres. I ara que em furgues per dins i que m'arribes per tot i que m'acostes l'extrem que ni sabia, ara que peses el pes d'una mar blanca envoltada de nit i envoltada del gris de la barreja, ara que hi ets i que hi som, ara que els tres estem junts i ajuntats pel planeta vermell que t'alimenta, ara que el fil ens enganxa i que ens ha dut l'un a l'altre fins l'un i fins l'altre i que ens ha dut l'un a l'altre dins l'un i dins l'altre amb la llum, la seva llum, del canivet i l'ametlla. I ara que tinc un camí fosc de la flor a la muntanya i d'una fosca de traus i de petxina, ara que l'alba és rodona i que em toques les cordes de cantar i de cantar-te, ara que vens, revolució, tan petit i tan gran, tan arran i tan teu, ara t'escolto i me n'ensenyes a ser ben folls amb la follia, a desprendre'm de tot, també de la pena, i atrevir-me a donar-li un braç a la pau, que qui ho ha dit, que la pau crema.